Anem a veure també ràpidament, molt, i aquest el passaré molt ràpid perquè no té més transcendència. S'editarà El Cortesano, El Cortesano, que és un llibre que marca totes les subtilitats i tota la vida a la cort, però en el contracte del 1533, Libro Vulgo Dicto Lo Cortesano. O sigui, el llibre es diu en la llengua vulgar Lo Cortesano, però apareix publicat ja El Cortesano. Si no fos pel contracte d'edició, no sabríem que el llibre era en català. Va sortir, i ara anem, amics i amigues, a una de les patacades mortals, els senyors que s'agafin bé els genolls, perquè aquesta realment és important, és una atacada important, perquè estem parlant del testament de Garcilaso de la Vega. El senyor Garcilaso de la Vega, príncipe de la poesia castellana, renovador de la métrica i del verso castellano, resulta que es va embarcar a Barcelona, venint de Toledo, cap a Nàpols. Mira, cap problema, perquè com que no es podien embarcar a Toledo, no és broma, a Toledo no es podien embarcar. I havien de venir-se a embarcar aquí. Aleshores, què passava? La gent abans d'embarcar-se pensava, no, i si s'esfons a la nau? I si no ho freguem? I si em maten? Saps què? Fem testament, no? I fa testament. El testament diu, després de varias no sé què, folio empieza el testamento cerrado, escrito en letra notarial. Tira una mica més amunt, sisplau, perquè veiem, o avall, potser avall. Avall. El testament diu, testamento de Garcilaso firmado en Barcelona. Mira tu, quina casualitat, aquí. 25 de julio de 1529. O sigui, Garcilaso fa testament a Barcelona i ho diu, testamento manuscrito, manuscrito, bom. Tires avall i abaix de tot diu, tirant, anem mirant la firma rubricada i subratllada dos veces, la primera es larga, pam, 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 aquí diu, he hecho en la ciudad de Barcelona, 25 de julio de 1529, i t'està dient, això és la transcripció, no?, de la lletra notarial. Sí o no? Està redactat a Barcelona, oi? Anem, doncs, a llegir el testament. In Dei nomine, amén. Sepan cuantos esta carta de testamento e última voluntad vieren como yo, Garcilaso de la Vega de Guzmán, vecino de esta muy noble ciudad de Toledo, digo que por cuanto si la voluntad de Dios, etcétera, etcétera, etcétera. Què heu vist? Està, és de la ciutat de Toledo, no? És veritat, per tant, aquí no passaria res, però el traductor i supervisor del testament s'ha deixat una merdeta. S'ha deixat vecino d'esta muy noble ciutat de Toledo, però com que el testament l'estan redactant a Barcelona i signant a Barcelona i guardant a Barcelona, d'esta muy noble ciutat escrita a Barcelona, d'esta mai pot ser Toledo. Per tant, a la còpia surt Toledo, però l'original no hauria de sortir, sinó que Garcilaso és d'esta muy noble ciutat de Barcelona, perquè és on es redacta el testament, i encara que la còpia ens digui Toledo, el sentit lògic i la congruència notarial ens fa interpretar que no pot ser mai Garcilaso vecino a Barcelona d'esta ciutat de Toledo. Per tant, el testament ens indica per aquest error que Garcilaso de la Vega és un barceloní. Per això s'explica que el seu millor amic fos en Joan Busca, el barceloní Joan Busca. Per això s'explica que els dos es trobessin sempre junts a les batalles que es trobaven. Per això s'explica que Garcilaso estigués a Nàpols. Per això s'explica que Garcilaso estigués a Barcelona. Per això s'explica que a Barcelona editessin les poesies d'en Busca i d'en Garcilaso en l'hora. Per això s'explica la gran influència de tot el passat italià en l'obra de Garcilaso. Per això s'explica el gran coneixement de Garcilaso dels fets polítics catalans i de la història de Catalunya, i per això s'explica que finalment Garcilaso morís als braços del rei del qui seria dos anys després el rei de Catalunya, Francesc de Borja. Sense això, tot, evidentment, és un típico soldat que passava per aquí, que hi ha un testamento, i mira, s'ha estat dos anys a Itàlia, anada i anada, i en dos anys, comptant-hi les batalles, s'imbueix i s'impregna de tota la història i tota la literatura italiana, i després la retrodueix amb els seus llibres. Ara, és possible o no? Jo penso que no, perquè no m'imagino ell a les batalles allà amb una mà lluitant i amb l'altre, un momento, por favor, que estoy aquí muy entretenido en esta poesía de Dante. No podia ser. No pot ser que en dos anys a Itàlia, en canvi,
És molt estrany que els catalans que ens convertim en, posem un rei de Catalunya com a rei de Sicília ja a final del segle XIII, tot el XIII, el XIV, el XV i el XVI, en tot el contacte amb Itàlia no produïm res, i siguin tots els castellans que no, que sabem que no tenien gaire contacte amb Itàlia, els que produeixin tota la literatura que han produït, tota plena de catalanades, italianismes, de relacions amb catalans. Aquest testament prova que som davant d'una adulteració còsmica i bé, i ara ens podem saber que a darrere d'en Garcilaso, en Maioles postula algun dia, a veure si escolteu alguna conferència, a darrere d'en Garcilaso hi ha un noble barceloní també esborrat de la història, llum dels humanistes catalans que no va escriure absolutament res, però que a l'època li diuen llum, llum dels humanistes. Finalment aquest també és bastant curiós perquè veiem aquí Francisco de Aldana, nobilísimo caballero valenciano de qui nace en particular memoria muchos autores patín, patán, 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 patum. Francisco de Aldana i explica la relació de Marx, Berengueres entre gentes generosas, bastos, Aldanas, tots els ciutadans de València importants com Marx, Berengueres, Besòs, Filiberts, Garcies, Aldanas, Ros i Saposa. Bé, doncs el cita entre altres elements nobles de València. Gran poeta, un avantpassat seu va ser qui va fer presoner Francesc I de França a la batalla de Pavia, i com que el va fer presoner tenia la seva espasa a casa seva amb privilegis, etc. Tot això ho explica aquí, per algun lloc d'aquí, però don Francisco, porque viendo el rey más que impulsar esa breve batalla fuera de tiempo el enemigo le suplicó. Bé, explica també que aquests Aldana van fer presoners els Aldana catalans al rei Francesc I. Bé, anem a veure això en 1578, Francisco de Aldana, gran poeta valencià. Francisco de Aldana, poesies castellanes completes. Podria ser veritat, no?, que tots els catalans, sense cap mena de formació en castellà, de cop, oh, vull escriure en castellà, i tots tenint un castellà plus quan perfecte. Podria ser, és un lloc que tenim, no?, però bé, què ens diu aquesta biografia? Ens diu: de un lado, Francisco de Aldana, era neoplatónico, cortesano, medio pagano, del otro era tan castizamente español como cualquiera de sus antepasados extremeños. En dos segles hi ha el fet extrem. És un de més, Aldana. Qui coneixia aquí Francisco de Aldana? Algú ha llegit algun llibre de Francisco de Aldana? Sincerament, no hi haurà represàlies, si dieu que sí. Ningú, oi? Jo. Sí. Moltes poesies. Després parlarem-te. Per tant, un poeta menor que gairebé ningú no coneix i el fan extremament, imagineu-vos, doncs, tot l'entremat del que ha passat pel mig. Val, gràcies. I ara està bé, perquè en Tirant-lo Blanc passa una cosa semblant. En Tirant-lo Blanc es perd els originals, tant el de València com el de Barcelona, els imprès de València de Barcelona es perden, i en tot el 16 no se sap, en tot el 17 no se sap, en tot el 18 no se sap, i el 19 apareix un llibre de l'edició de Barcelona i apareix un llibre de l'edició de València. I gràcies a això ara sabem que hi havia una edició de Barcelona i una edició de València. Però si no haguessin aparegut al segle XIX aquestes dues edicions, ens pensaríem, o ens hauríem també fet creure, que el Tirant-lo Blanc era un clàssic de literatura castellana, i jo sempre ho deia. Sort d'aquests dos volums, perquè si no seria Tirant-lo Blanc clàssicos de la literatura castellana de hoy, ayer y siempre. I la gent fa un somriure, caló, ets castellans, ja. Però m'he quedat curt, amics i amigues, em vaig quedar curt quan vaig veure l'edició de Tirant-lo Blanc de 1974, editat per Espasa Calpe, S.A., Clàssicos castellanos. En un llibre que fa 150 anys, com a mínim, que tota la gent culta del món sap que és una obra catalana, escrita en català, l'autoria està encara en qüestió, hi ha gent que segueix pensant que era Joanot Martorell, a partir d'en Guia tenim més pistes per pensar que la va escriure en Ruiz de Corella, però és igual. Clàssicos castellanos 1974, si ho fan amb una obra universalment coneguda per tothom, imagineu-vos què no faran amb altres no tan conegudes o gens com en Francisco de Aldana i centenars de centenars d'altres escriptors catalans desconeguts.
aquest regiment de Monsenyor Pablo Jovio, a Milà de 1559, té també una frase interessantíssima. Ens diu que parlant de dels escuts d'armes, diu, l'usarono similmente i celebrati nei libri de la lingua espanyola Amadís de Gaula, Prima de León, Palmerino et Tirante el Bianco, que traduït bé. Els escuts d'armes, aquests escuts amb aquest botelló, amb aquelles cosetes, diu, els empraren de forma semblant els celebrats en els llibres, o sigui, els herois o aquelles persones que surten en els llibres i han estat celebrats, de la llengua espanyola. De la llengua espanyola. Com Amadís de Gaula, castellà, Prima León, castellà, Palmerino, castellà i Tirante el Bianco, català. Per tant, si Tirante el Bianco és en català, els altres, ipso facto, també ho han de ser, perquè no et diu de les llengües d'Espanya o de les llengües espanyoles, ni de les diverses llengües, sinó et diu que tots han estat escrits en llengua espanyola. Una sola llengua. I com que sabem que el Tirante el Bianco ha estat escrit en català, els altres també ho han d'haver estat i han estat traduïts o desapareguts. Però és un element més que ens serveix per reflexionar sobre aquesta usurpació de la literatura nacional. Història civil del regne de Nàpoles. Nàpoles, 1723. Què ens diu? Això ens ho va facilitar en Pep Barba, trobant, buscant coses sobre Nàpoles. Ens va facilitar aquesta informació. Diu, aquest fragment d'aquí, diu, Ferran el Catòlic va rebre amb molta voluntat la invitació i va acceptar l'empresa on vam anar tot seguit a Sicília, que amb suficient armada Gonçalo Hernández de Casa Aguilar i Pàtria Cardonés. O sigui, va posar al davant de l'empresa de Sicília una armada comandada per Gonçalo Hernández de Casa Aguilar, que era de Cardona, i Pàtria Cardonés. Sí? Ho veieu bé? O ho hem d'ampliar una mica més? Cardonesa. 1700... Aquest és el que... 1723 és el que hem vist. No, ara. 1753. 30 anys després es torna a editar la història civil del regne de Nàpoles de Pietro Giannone. La torna a editar... Tira endavant. Aquí dalt. I torna a dir més o menys el mateix. Ferran el Catòlic va rebre amb molta voluntat la invitació i va acceptar l'empresa on vam anar al moment a Sicília amb una armada prou suficient, Gonçalo Hernández de Casa Aguilar de Pàtria Cardonés. I el següent, el 1762, torna a aparèixer una tercera edició d'Història Civil de Regla de Nàpoles de Pietro Giannone. I atenció, amics i amigues, perquè aquí ha canviat ja una cosa. I diu, Fernando el Catòlic va recibir molta voluntat de l'invita de Chiptó a l'empresa, on demandó tots els Sicília con suficient armat a Gonçalo Hernández de Casa Aguilar, de Pàtria, Cordobés. I aquí, amics i amigues, ja teniu que ja ha nascut Hernando Fernández de Córdoba, el gran capità. Gràcies a les dues edicions anteriors sabem que era un Cardona i no era un Córdoba. El que passa que com que els Córdoba havien estat Cardona i els Cardona van acabar emparentant-se amb els Córdoba, agafen el nom d'un net i el posen en l'avi i així ho arreglen, agafen el nom de l'avi i el posen en l'avi, ho arreglen perquè sigui un Cardona i no podia sortir en una història de Nàpols que el gran capità era un Cardona. Així anem construint el passat. Per tant, recuperem també el gran capitano entre les històries. Branca, ja en recta final, si heu aguantat fins aquí, agafeu-vos fort, agafeu-vos fort, perquè encara no ho veu més. Si us pensava que ja ho havíeu vist tot, ara sí amb això del gran capitano, ara sí que ho tenim clar. No heu vist res. Perquè si tenen la màquina de falsificar la història dels conqueridors, dels escriptors, dels poetes, dels novel·listes, dels cosmògrafs, amb aquesta mateixa màquina els pintors no hi caben. Clar, aquí caben, i els escultors, i els inventors, hi cap tot, no?
anem doncs, a veure, apliquem-la a la pintura. Afortunadament, vaig trobar uns discursos practicables de la pintura de Giuseppe Martínez, un aragonès que es vanta ell mateix d'haver tingut en el seu taller i a casa seva grans pintors de la segona meitat del 16, i que diu que no hi ha ningú tan ben format com ell per parlar de la pintura espanyola. I aleshores, ens diu això, diu, està parlant de Toledo, diu, pintor llamado Domenico Greco, dice que era discípulo de Tiziano, a veure si diu Toledo, per aquí la cita, sí, este tomó asiento en la muy celebrada y antiquísima ciudad de Toledo, trajo de manera tan extravagante que hasta hoy no se ha visto cosa tan caprichosa. Està parlant de Toledo i el Greco. Segueix parlant de Toledo i el Greco, i cap aquí. Aleshores, aquí diu, en esta misma ciudad de Toledo hubo un pintor hijo de ella que dicen que estudió mucho tiempo en Flandes y volviendo a su patria, viendo muchos pintores que le aventajaban en hacer historias y figuras con más estudio que él, dio por rumbo y cosas tan raras y nunca vistas que solían decir el disparate de Jerónimo Bosco, que así se llamaba. Ah, mira tú, ara resulta que Jerónimo Bosco era de Toledo, que se'n va anar a Flandes a estudiar, i com que veia que no tenia prou traça, va fer aquelles figures estranyes i va quedar Jerónimo Bosco, de Toledo. Ostres, però bé, Toledo d'Espanya, no? Potser Toledo substitueix, no? Com tants altres casos, com el cas de Garcia. Podria ser, jo m'haig preguntat, podria ser que en aquest cas també el Bosco, aquest Toledo del Bosco, substituís el com a Toledo de Garcilaso? Deixa'm mirar els quadres del Bosco, a veure si per allà firmava. Com firmava aquest senyor? Aquí tenim el tríptic de l'adoració del Reis Mags, això és el Bosco, segur, I aquí baix, aquí al mig, baix a l'esquerra, diu Hieronymus Bosch, ni Bosco ni Nassus. Diu Hieronymus Bosch. Si fos Bosch, sí que se'n podia haver anat d'Espanya, no? A més, tenim a Barcelona, jo recordo que mirava els personatges que es movien a la cort i a la cancelleria per mirar tot el tema d'en Colom, hi ha un Jeroni Bosch. No sé si canceller de la Cancelleria Reial o de la Diputació o de l'Ajuntament, però hi ha un Jeroni Bosch. I vosaltres? Però que no sigui de la mateixa família, no? Va, aquí, mira cap aquí a la dreta, d'aquest quadre d'en Jeroni Bosch, hi ha un escut d'armes. Els entesos diuen, com que aquí hi ha un escut d'armes a la dreta i un escut d'armes a l'esquerra, diuen això són els que van pagar el quadre. És veritat, podria ser els que van pagar el quadre. Però, i si un sí que fos dels que va pagar el quadre i l'altre fos el segell personal d'en Jeroni Bosch? I si aquesta flor de lis fos les armes dels Bosch de Barcelona o d'un Bosch de Catalunya que va marxar a estudiar allà? Mirem l'heràldica. I mireu, els Bosch de Lleida, flor de lis, els Bosch de Barcelona, flor de lis. Per tant, potser sí que també ens han aixecat la camisa amb el tema de la pintura i ens hauríem de començar ja a prendre-ho seriosament. Aquest és el salt conduït que César Borja fa al Leonardo da Vinci perquè pugui inspeccionar les fortaleses i els camps on les tropes de César Borja han d'entrar a la conquesta de les terres de la Romanya al començament del segle XVI. I diu, aquest document ha estat transcrit, però aquí es veu prou bé, ho podríem llegir, però com que tinc la transcripció de Carlo Amoretti dels començaments del segle XIX, la transcripció, aquesta és Memòria Històrica de la Vita i l'Estudio de l'Òpera de Leonardo da Vinci, i cita aquest salt conduït, i aquí és molt més clar, podeu llegir molt més clar. I diu, el dux de la Romanya i de València, prínceps de l'Àdria, de la Minusplumbia, etc., com farbrenis i capità general de l'Iglesia, i a tots els nostres llocs tenents, castellans, capitans, condutiers, oficials, soldats i súbdits, als quals aquesta nostra notícia serà proveïda, que sapigueu, que enviem i comanem el nostre prestantíssim i delectíssim familiar
arquitecte i enginyer general Leonardo da Vinci, que ostenta aquesta. Per tant, a Leonardo da Vinci, Borja, César Borja li diu el dilectíssim, prestantíssim i dilectíssim familiar nostre. Evidentment, familiar pot voler dir servent. El Leonardo da Vinci, un servent, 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 tampoc no era, i menys com que se l'esmenta com a arquitecte i enginyer general. No un enginyer qualsevol, sinó l'enginyer que està al cap de tota l'enginyeria militar de les tropes de Borja. Li diu dilectíssim familiar nostre. Podrien ser parents. Quina cosa, quina pregunta, no? Podien ser parents Borja i César? I César? César Borja i Leonardo? Bé, no ho sabem, però el que sí que sabem és que l'escut d'armes de Leonardo da Vinci, a la izquierda escudo de los da Vinci, a la izquierda escudo de los da Vinci, a la derecha escudo del antiguo rey de Mallorca y condado de Foix, el senyor José Luis Espejo va donar a conèixer l'escut real de Leonardo da Vinci, i ell pensava que podia estar relacionat amb una família o de Mallorca o de Foix, perquè tenen el mateix nombre de pares. O sigui que Leonardo da Vinci torna a ser un príncep de la Casa Reial Catalana. Això explicaria per què va fer el que va fer. O també ens hem de creure que un pagès analfabet, fill d'una pagesa analfabeta, van aprendre de pintura a casa d'en Verrocchio, i quan va sortir ja era enginyer militar, astrònom, cosmògraf, filòsof, pintor, arquitecte, dibuixant. Ens ho podem creure, si ens pensem que la història és com el conte de la Caputxeta Vermella. O no. O no. O realment allà darrere hi havia un coneixement profund dels diversos mestres que el van educar en acord, perquè mai treballa Leonardo da Vinci, sempre està pintant per un senyor, pintant per un altre, pintant per un monjo, pintant en un acord, pintant per un duc, pintant per... I també viu al Vaticà. És molt estrany, no? Escolta, ja vinc al Vaticà, vinc a veure, vinc a fer una volta per Roma. Li preparen les estances vaticanes. Els seus mecenes són els descendents d'Alfons el Magnànim. Tant els Este com els Sforza estan relacionats amb els descendents d'Alfons el Magnànim. Fins i tot hi ha algú que postula que la Gioconda és Isabel d'Aragó. Bé, la seva relació amb la Casa Reial Catalana és molt, molt potent. Sempre pinta unes muntanyes que semblen o aboquen o suggereixen. Montserrat podria ser, no? O no, ho sabem, però almenys hi ha el seu escut d'armes que ens torna a portar directament a un escut d'armes de la Casa Reial Catalana. I si ens hi fixem, això que és del Còdex de Windsor, aquestes muntanyes són pintades per Leonardo, i evidentment qui et digui que això no és Montserrat, després que quedi dient, és el perfil perfecte de Montserrat venint segurament per la A2 a l'alçada al quadrat de Manresa. Alguna relació tindria, hi ha d'haver alguna cosa que se'ns ha escapat també de Leonardo, i potser seria interessant que ho busquéssim, perquè el que no pot ser és que tinguéssim el rei més important de la cristianitat, el papa fos català, el gran cosmògraf i navegant més important també en Colom, el tirant lo blanc, l'or, i no hi hagués cap teòric, ni ningú. Podria ser, jo aquí ho poso per la vostra consideració i perquè poguéssiu interpretar i buscar també, perquè a partir d'ara si aneu a un museu o llegiu un llibre veureu coses que fins ara no dèieu o eren capaços de relligar. I clar, quin és el gran mestre de Leonardo da Vinci? El gran mestre de Leonardo da Vinci i el pare del Renaixement, del teòric del Renaixement, és Leo Battista Alberti. Jo també buscava els Alberti, perquè esclar, aquí els Albert sí que tenen una gran força, els Albert. Buscar els Albert són membres, ciutadans de Perpinyà, però que són a la Cancelleria Reial Catalana, que són bisbes, que són arcabisbes, que tenen una gran potència cultural, que de la Cancelleria, etc., però que no produeixen res, com sempre. I en canvi vas a Itàlia i hi ha d'un poblet, patapum, de sota un bolet surt el pare del Renaixement italià. Però resulta que a l'avui, el 2002, em sembla, com quin any? A l'avui, tires amunt a l'esquerra, sisplau. El 23 de juny del 2000 va treure aquesta notícia. Apareix un manuscrit en català,
darrere, sisplau. Un manuscrit en català de l'humanista León Baptista Alberti. Mira, una traducció, no? Ara anem, agafem i anem a llegir el text. El text diu: l'atribució Alberti es fa a partir d'una dedicatòria inexistents als fragments conservats en el text llatí. L'edició llatina desapareix d'introducció. Diu, en què l'autor es dirigeix al seu oncle Nerozzo establert a Barcelona. Diu, quina casualitat, no? També Joan Lleó Baptista Alberti tenia un oncle que vivia a Barcelona. No us sona un oncle, un amic, un parent, o sigui, diu d'altre, i diu, i és, en aquests termes, Leo Baptista Albert, Anaroxi Albert, salut moltes, fins aquí res. Diu d'altra banda, en el pòrtic exclusiu del manuscrit català es pot llegir, causa tant desig de plaure vos que sens dilació sóc vingut amb les presents obres de trobar en nostra catalana llengua. O sigui que quan Leo Baptista Albert es dirigeix al seu oncle i diu que ve amb unes obres, poesia escrites en la nostra catalana llengua, de la mateixa manera doncs que hem vist que altres membres parlaven en, el nostre, en la nostra llengua. Per tant, ell està dient-li al seu oncle que la seva llengua i la d'ell i la dels altres a qui va dedicar el llibre és en la nostra catalana llengua, i amb això gairebé del tot podem explicar que són l'Albert és un dels membres de la nissaga dels Albert. Emigrats, fugits o exiliats a Itàlia, no, i protegits pels descendents del magnànim, segurament. Aquí ho explica molt bé. En el manuscrit ell diu Neroxi Albert, Albert, res d'Albert, i perquè el cognom el podia haver mantingut en italià, però diu Neroxi Albert. També explica amb tota nitidesa que es tracta de la nissaga dels Albert. Finalment, també un dia l'amic Maiola es diu, mira que he trobat en una carta d'un humanista català que es troben a Sant Jeroni de la Murtra, estan a Sant Jeroni de la Murtra i fan, allà tenen una tertúlia amb els humanistes. I tots escoltaren, això és una carta de... Bertis, baixes una mica, obre la nota. Al revés. Diu, Rafael Joan, escrivà reial, deixeble de Martí d'Ibarra, sembla que és una carta d'en Rafael Joan, abans que es morís del 1557, per tant, havia de ser el primer terç del segle XVI, diu, tots escoltaren, es trobaven a Sant Jeroni de la Murtra, tots escoltaren sense dir res aquell bull culer. Era ja hora d'anar a dinar en una vila no gaire propera, on ens havien convidat i ens esperaven. El nostre Rafael, aquest, demanar el Nou Testament traduït per Erasme. Imagineu-vos la situació. Perdoni, que tenen el Nou Testament traduït per Erasme? I què va dir? El prior, talment picat per una serp, digué, és que havíem de tenir en aquest celler tan sant de sedar llibres d'heretges? Que l'altre es n'havien acartatit, no? No tenim aquesta infàmia, ben al contrari, o és que no sabeu? Digué, que aquest heresiarca condemnat pel Sant Concili de Burgos fugir cercant la salvació. Fugir? Quan va venir? El Concili de Burgos perseguia Erasme de Rotterdam. Si el Concili de Burgos perseguia Erasme i Erasme va haver de fugir d'aquí, és que Erasme era hispà. I si era hispà, pensava a la catalana que l'obra i la paraula de Déu s'havia de traduir a les llengües vulgars perquè tothom ho conegués, contravenint totes les lleis de la Inquisició i totes les disposicions reials? O potser era algú que no hem pogut saber qui era perquè es va haver de protegir de la persecució eclesiàstica hispana i va refugiar-se a Rotterdam, per això es diu de Rotterdam i no es diu del seu cognom? I com han suggerit els seus erudits i biògrafs, diuen que Erasme és un pseudònim perquè Erasme és el patró de la navegació i Rotterdamus vol dir el qui flagella, Damus Rotter, els qui donem flagell, no és un nom en clau? Bé, ho deixo també a la vostra consideració, però gràcies a aquesta carta sabem que Erasme era aquí i va ser perseguit per la Inquisició castellana i va haver de marxar. I ara anem a saber
també aquí és Erasme, en Pep Maioles també tenia, té una mica pamat, i no parlo de la seva estimada esposa, però realment és molt interessant que algun dia ell pugui venir aquí també a explicar-vos aquest fruit realment d'aquesta flor de la filosofia moderna, flagell de babaus i badocs, i realment per saber qui era, no? Que també és un, ja anem a tancar-lo tot, em sembla, amics i amigues, és una llàstima, hem de passar molt bé explicant-vos tot això, però tot de cosa al final, que ho podem veure. I aquí ho acabaré amb una cosa que alguns de vosaltres ja en teniu unes petites fotocòpies, que és sobre un altre gran viatger que té l'obra és un misteri, ningú sap qui és, però curiosament va escriure els seus llibres en una mena de franco-provençal, diu, i aquest no és ningú més que Marco Polo. Jo defenso que Marco Polo era l'ambaixador i el plenipotenciari per la croada de Jaume I, Jaume d'Alaric. Ho defenso, ho he defensat, ho he escrit, ho he publicat, i de cop i volta em trobo en les anales de la corona de Aragón compuestos por Jerónimo Sorito de Vincho Rey. 1569. En un moment donat, parla de rei Jaime el Conquistador. I diu, a Olaón sucedió Kulai, que era rei de los tártaros, al tiempo que vino esta embaixada al rei d'Aragón. O sigui, va enviar, el gran K va enviar una embaixada de tàrtars al rei Jaume. Això el rei Jaume ho explica a la seva crònica, per tant, us suggereixo de fer un cop d'ull a la crònica de Jaume I, perquè realment és suposíssim i està explicat d'una manera molt transparent, tan transparent com innocent, però perquè diu, home, si el rei diu, si el gran K ens envia que fem una embaixada i no ho envia cap altre rei d'Europa i m'ho envia a mi, m'espiarà, i aleshores prepara la croada, i això que ja sabem, no? Que la meitat de naus doncs són atacades per una tempesta i han de tornar a un paller, i les altres continuen endavant, entre les quals hi va també Jaume d'Alaric. Bé, doncs aquí. Vino una embaixada al rei d'Aragón, que és Jaume I, i diu, i fue el más poderoso y valeroso príncipe que entre ellos hubo, del cual y de la grandeza de su corte, imperio de las costumbres de esta gente, compuso un volumen Marco Paulo Benito, que fue del mismo tiempo y muy privado suyo. I aquí és curiós que l'únic esment a Marco Polo estigui inserit en l'ambaixada que el rei, el gran K, fa a Jaume, el rei Jaume. I que justament sigui aquest muy privado de no se sap si del gran K o del rei Jaume. Perquè realment no se sap, si de les grandezas de su corte imperio, del gran K o del rei d'Aragón. Perquè diu rei d'Aragón, i fue el más poderoso y valeroso príncipe, el rei d'Aragón, que entre ellos hubo, del cual de la grandeza de su corte imperio, del rey de las costumbres de la gente, compuso un volumen Marco. Ja, aquí hi ha una barreja de Marco Paulo del gran K amb el que està passant amb el rei d'Aragón, s'ha barrejat. Però no deixa de ser curiós que l'única vegada que es parli de Marco Polo sigui justament a l'ambaixada del gran K al rei Jaume. Bé, és l'únic indici que tenim, però també n'hi ha un altre i amb això sí que acabaríem, perquè aquesta ambaixada, si realment el gran K va enviar ambaixadors al rei Jaume, n'ha quedat alguna traça? N'ha quedat alguna traça? I tant que n'ha quedat, i en tenim la corresponent evidència, perquè el monestir de Ripoll, doncs tenim aquests, hi ha dos xinesos usats i esculpits aquí, que ens indiquen que d'alguna manera o altra hi ha alguna relació entre Catalunya i la Xina, entre Catalunya i el gran K, i això ho dec també a l'amic Margarit, que ens ho va detectar i ens ho va fer arribar l'amic Ferran, gràcies. Per això ens ha obert també tot un camp d'obertura mental per explicar la croada com havia de ser. I també no deixa de ser curiós que Marco Polo, si fos realment Marco Polo, donés el seu llibre, Antibaut de Sepoy, que era el capitós de la companyia de les Almogàvers. O sigui, Marco Polo escriu en una cosa pròxima al català els seus relats i ho dona
el cap de la companyia de Sant Pares. Potser, amics i amigues, ens hem de tornar a pensar, ens hem de tornar a digerir. Potser sí que tot allò que ens han fet creure de la decadència de Catalunya mirant Sant Llombrigo i vomitant sobre les nostres pròpies bales, no és ben bé així. Potser sí que vam tenir alguna cultura i algun relleu important en el passat i recuperar-lo, que és la forma més autèntica, més sòlida i més decidida de tornar a recuperar el futur en llibertat, que jo penso que és l'estat propi. Moltes gràcies. Podeu observar, detectar i induir, el tema dona per moltíssim. De fet, estem iniciant i introduint-nos en aquesta mena de parany que la història oficial ens ha mostrat al davant. Nosaltres intentem traslladar-ho a vosaltres, vosaltres ho heu de traslladar a més. Són dubtes interrogants que per nosaltres estan ja afirmant-se com a veritats. S'ha fet tard, hi ha una copa de cava, una aigua per l'assistència. No sé si per tothom, ja hem comentat abans que hem donat molta més cabuda de la que havíem d'haver donat perquè això fos una cosa molt més còmoda, ho lamentem, demanem disculpes. Sabeu que això ens esperona organitzar un acte molt més gran, molt més potent, en la que l'oficialitat podrà també fer la vista grossa, però nosaltres continuem. El Jordi no està sol, hi ha molta persona, molta intel·ligència que posa també hores, dedicació i recursos per tal que pugui complementar i alhora investigar-lo també i criticar el que hi fa per tal de donar-li encara més relleu. Hauríem de passar a les preguntes o les qüestions. Farem una cosa molt tancada, no sé si dona temps de fer 3, 4, 5 preguntes, no intervencions. Les intervencions ens les feu al web, en el correu electrònic, perquè és on es pot reflexionar millor. Aquí cal fer pregunta molt breu i que el Jordi pugui breument contestar o iniciar una resposta que anirem ampliant. Moltes gràcies. Quan ell acabi, passem al cava. Institut Nova Història agraeix la presència d'vostès, la invitació que ens ha fet la Fundació Catalunya d'Estat. També hem de dir que hi ha material a la vostra disposició, que s'està editant tot el que podem del que s'està recollint i ordenant. També m'han demanat que des de la Fundació Catalunya d'Estat us recordi que el dia 9, Corpus, aquí serà un altre acte, un acte en el que donarà rellevància, significació a persones que porten també uns quants anys dedicant-se al país i a la recuperació d'aquest país que ens han robat, podem dir així, almenys des de l'Institut. I també recordo, tal com ha dit el president del Patronat, Jaume Vallcorba, que el primer dimecres de cada mes aquí hi ha espoli fiscal per mostrar i també donar interrogants sobre si ens convé continuar en un estat que va en contra nostra, que ens roba la història, la cultura i l'economia, per tant la nostra butxaca. I que moltes persones de les que són aquí baix ni ho saben, per desgràcia. Perquè si alguna cosa ha fet fins ara l'estat és manllevar la saviesa, la cultura, el coneixement i donar persones que deambulen i que es queixen però no tenen encara un objectiu clar. Entre tots hem d'ajudar a que aquesta joventut i aquesta bellesa s'enforteixi i dispari un sol tret, el del coneixement i el de la veritat. Preguntes, breus i precises. Preguntes, sisplau. Us podeu aixecar i venir aquí? Ah, no, perdó, que... Sí. Bona nit. Puc fer una pregunta, sisplau? Escolteu, m'ha interessat molt tot això, però estic molt preocupat per un tema. Aviam si em traieu el dubte. Els catalans van anar al Colom a conquistar Amèrica, no? Vam ser els culpables de tot el que va passar? O van ser els castellans després?
té, suposo que això és el que s'ha d'estudiar amb deteniment, no? Perquè sí que hi ha catalans esclavitzant indis, però hi ha catalans alliberant-los. Hi ha, per exemple, Maracases defensant-los. Aquí a Molins de Rei és on gairebé es declara la primera manifestació de drets humans. I s'intenta que els colonitzadors se'ls treguin les encomiendes, no? O sigui, que deixi de tenir cada colonitzador els seus esclaus personals. Això també passa des d'aquí. La gent que estudia les llengües indígenes també n'hi ha de catalans. Els defensors dels indis són catalans. Els que demanen que els indis tinguin estats propis i que es preservi la llengua i les danses són catalans. Els primers que editen llibres en llengües indígenes són catalans, mentre el rei d'Espanya continua dient que s'editin els llibres en castellà i edita tota una rècula de lleis perquè es faci el catecisme en castellà, s'editin els llibres en castellà, es prediqui en castellà i allà continuen fent catecisme i editant llibres en llengua indígena. Tot això no té sentit si els evangelitzadors són tots castellans. Imagineu-vos a Amèrica els castellans evangelitzant en llengua nàhuatl i aquí en castellà. Aleshores, jo penso que tot s'ha de saber ponderar, ni som els culpables de tot, ni som els salvadors de tot, però siga cada cosa, a mesura que ho anem estudiant, ho veurem també amb més ponderació. Els que van lluitar per les llengües, els que van lluitar per la cultura, els que van lluitar després perquè tinguessin estat propi, en contra o república, s'ha d'anar veient, perquè els que marxaven d'aquí, que no creien en la corona d'Espanya, allà què? Inculcaven la corona d'Espanya. Un altre estudi dels exiliats catalans a Amèrica seria molt interessant que es pogués fer, però mentre no ho tinguem. Jo no sóc partidari de dir tot és culpa dels catalans ni tot és culpa dels castellans, no? Sinó que tot suma, no? Igual que l'espoli, eh? L'espoli no és el president del rei d'Espanya que entra per la xemeneia a totes les cases a robar les guardioles dels nens. Hi ha catalans que sí que aquest espoli hi estan d'acord, no? I hi ha catalans que són llocs de poder i que ho poden i no ho eviten, no? És igual, vull dir que hem de ponderar-ho amb més profunditat, que això és dir. I simplement som a les beceroles de les beceroles. Una pregunta que diu, hi havia porta pals per les caravel·les? En Bosch no era alemany? No, en Bosch no era alemany. Bosch no era alemany, en Bosch ja ho heu vist, era de Toledo. Hi ha una altra cosa, què ens diferencia dels nens? Els adults, què ens diferencia dels nens? Doncs que no ens ho hem de creure tot. No ens ho hem de creure tot. La intel·ligència serveix per contrastar les fonts. Si no, no hi hauria ningú que investigaria els assassinats i mirarien mal ADN, no? Si un senyor ha caigut a terra i té un tret aquí, s'ha suïcidat i avall, no? I el cas resol. Aleshores, en diferència dels nens, tenir una ment una mica més desenvolupada, més crítica, menys crèdula i amb capacitat de cercar informació pel nostre propi risc. Per tant, si ens diuen que el Bosco és alemany i tenim informació que és hispà i que es diu Bosch i que té el seu escut d'armes coincideix amb el Bosch de Barcelona i de Lleida, potser que ens mirem les coses diferent. I a Pals hi havia port, sí, hi havia port a qualsevol lloc on pogués aproximar-se una nau a terra. Per exemple, a Barcelona hi havia port, no hi havia moll, però de port n'hi havia. Una de les ciutats més grans del Mediterrani, que gairebé conquereix tot el Mediterrani amb la seva marina, no té port fins al 1470 habitants, que comencen a posar les pedres al 1470. Aleshores, com es van moure les naus al segle XIII, XIV i primera meitat del XV? Doncs ancoraven a la platja i després hi ha el gremi dels barquers, anaven amb les barquetes, carregaven i descarregaven les mercaderies i la gent i els soldats. Per tant, a Pals igual i a qualsevol altre lloc de la costa on puguis deixar una nau, és un port natural. Carles I també fa servir la censura per esborrar els catalans, però en canvi el nou plus ultra implica Catalunya. Sí, que la cort i la cancelleria reial i el poder reial crea una censura. Clar, costa molt de veure si això ho fa Carles I, ho fa la cancelleria catalana, ho fa la cancelleria posterior i ho aplica a la cancelleria catalana, que ho fa per amagar primer que som catalans o no, simplement per amagar uns fets que la corona interessa i després, quan la corona ja és estrictament castellana, acaba d'aprofitar aquests mecanismes per allò que era una qüestió de poder i de monarquia, acaba per ser una qüestió nacional. Penso que és una mica així.
Segur que Carles I no fa recollir les relacions d'en Cortès perquè en Cortès sigui un príncep, sinó que ho fa recollir per una qüestió de poder o d'interessos de poder, per veure què passa, no? I aquí, què ha passat amb en Cortès, a qui ha donat uns poders, si el repartiment de les terres d'Amèrica s'ha fet d'acord amb la voluntat reial o d'acord amb l'Estat, i després això, de mica, serà utilitzat per esborrar totes les traces. També, ja us dic que la censura ètnico o ètnico-nacional no s'ha gairebé estudiat, perquè com que a Espanya només hi ha una nació, però si ens adonem que la censura també té connotacions nacionals molt òbvies, doncs potser ho puguem estudiar. Per què la premsa actual no tracta el tema amplament? TV3, censura, a mi em van substituir Narcís Monturió per Isaac Peral. Sí, això tots ho sabem, el primer home que inventa un i que construeix i que el posa sota les aigües i que hi navega aquí davant del port de Barcelona és Narcís Monturiol. Després la censura va explicar que era Isaac Peral, no? Doncs això multiplicat per 10.000 és una mica el resultat de la nostra història. Per què la premsa actual no en parla? Bé, perquè la premsa no té tota la informació que jo tinc. I a més, primer, que la premsa, la majoria de periodistes també tenen una formació, i de la mateixa manera que vosaltres heu vingut aquí encara no hem fet això amb el Col·legi de Periodistes. La premsa també es deu a unes empreses, i les empreses tenen una ideologia i tenen una direcció. Per què TV3 no parla o parla tan poc d'això? Perquè clar, per TV3 també té uns interessos. I a més, perquè fins avui possiblement molts de vosaltres encara pensàveu que tot això són falòrnies, rondalles i un noi que no sé què, que barreja tot. Bé, jo he dit aquí el que estava molt avançat, el que són conjectures contrastades, el que està encara per buscar. Hi ha matisos en el camp d'aquesta recerca. I clar, la gent, també és veritat, no? Ens pensem que allò que hem après a l'institut és la veritat absoluta, no? I de fet, tots també sabem que a mesura que anem obtenint nova informació, la realitat també la veiem diferent. És una qüestió això de la nació catalana, o, doncs fins que jo no vaig tenir una certa edat no vaig saber que Catalunya era una nació i que teníem reis propis i que teníem unes institucions i el Parlament, i en tema d'en Colom encara hi ha gent que se te n'enriu a la cara. No, per què? Perquè s'han cregut la informació que han llegit i per tant són incapaços de veure la realitat, que en el fons això és el que ens diuen servent dels castellans. S'han tornat bojos perquè s'han cregut els llibres adulterats. Doncs bé, això aquí en una altra mesura també ho tenim a Catalunya, i el problema és que hi ha els catalans, molts catalans ja formem part de Don Quijote de la Mancha, i hem de saber sortir del còmic també, buscant informació, contrastant-la i prenent opció per una o per l'altra. Jo veig aquesta... el gros. Què en sabem de la censura actual? Com la podem denunciar i com es financia? Bé, la censura actual existeix igual que la censura d'abans, el que passa que avui té formes més subtils. És molt difícil perquè per denunciar una censura primer l'has d'estudiar, l'has de contrarrestar. Jo no sé, evidentment, si el que avui he llegit o he vist a TV3 és manipulat o no. Si algú no fa un seguiment, no? com tot plegat, dels pocs mitjans que sembla que no estan sotmesos a pressions polítiques, és VilaWeb, i VilaWeb, que sabeu que va denunciar uns fets i que el Ajuntament de Barcelona el va posar en contenciós. Per tant, no és gaire agradable, no?, mantenir una certa objectivitat si la moneda amb què t'ho paguen és un contenciós rere un altre, o amenaces, o de tancament, no?, o et retiren les subvencions. És delicat. Jo trobo la censura actual que existeix, existirà sempre. La censura forma part de la mateixa substància del relat, dels fets. Els passava, us he dit, a l'Egipte faraònic, i passa avui als nostres dies, i fins que no en tinguem prou perspectiva no ho podrem explicar. Però evidentment que hi ha censura, i tot és que és inherent al discurs, i segons si és un discurs d'estat. Jo aquí només he volgut exposar-vos quatre traces molt ràpides, tot i que ha durat una hora. No, i tres quarts, doncs havia dit una hora i mitja, ha durat una mica més, però també he preferit donar-ho amb tota la magnitud i amb tota l'amplada
perquè poguéssiu ser realment conscients de tot el que ha passat. En Catalunya no neix el 32, ni el 1840, ni el 1714, ni el 1659, no? Sinó que anem endarrere el temps, i com més endarrere el temps anem, més capaços podem ser de veure la magnificència i la grandesa dels catalans de llavors. Ho deixem aquí. Una cosa només per acabar, sapigueu que per fer tot això calen recursos. I que si us ve de gust també sentir-vos còmplices del descobriment del nostre passat, també us podeu posar en contacte amb nosaltres, i com més serem i més recursos tindrem, més fàcil serà de tirar això endavant. No necessitem ja TV3. Si podem fer una petita televisió pròpia, enfocant cada dia, donant 2 minuts o 3 minuts, amb una entrevista, arribarà molta gent. Avui dia estem en una revolució dels mitjans, no? La tecnologia digital, l'internet està substituint els mitjans controlats per l'estat i pel poder. Si som capaços de crear nosaltres també els nostres mitjans de difusió, doncs avançarem molt més ràpid. Avui és un gran dia per mi, per la Fundació Nova Història, i segur per la Fundació Catalunya Estat, perquè estem sortint ja de la marginalitat. Avui hem vist, no, que hi ha un gran nombre de gent interessada en la nostra història, a entendre-la a través dels filtres de la censura i de la manipulació, i gairebé estem ja tocant la normalitat. Aviat ens podrem explicar els uns als altres amb tota normalitat, sense vergonyir-nos realment les coses com eren i com han estat. Però no per això no vull deixar d'incentivar-vos a participar-hi, o bé aportant el que veieu, que no cal ser un gran especialista, perquè llegint un llibre, o fent un viatge, o anant a un museu, o mirant un quadre, podeu trobar coses, ens les podeu aportar, perquè la història no som només els anys d'una nova història, sinó que la història, com us he dit abans, som tots i ens l'han portat a tots, i també amb aportacions de tota mena, no? Perquè realment això val els tres en or, i intentarem de poder sortir. Jo ho deixo aquí, us desitjo un bon brindis i un bon estiu. Hi ha lavabo aquí, per qui necessiti, hi ha lavabo aquí al fons.